són empreses que abans es moria la mare d'un company, tant companys com la pròpia empresa feia un centre i una corona o feia algun detall. Les comunitats de propietaris, per exemple, han baixat en picat i a les comunitats no fan absolutament res, un parell però no gaires. S'ha notat molt la crisi. I després amb la família, els familiars abans potser feien 2 o 3 centres, en fan un. I si la gent venia, amics, gastaven 150 euros o 100 euros, ara consumeixen 60, 30. La gent gran encara té aquesta delicadesa floral en el moment que ha de venir aquí al cementiri o al tanatori, sempre fa un detall. Sí que és veritat que la gent jove no té aquest sentiment floral, no sé com dir-ho, aquesta delicadesa floral sí que ha baixat en picat. Però també et dic una cosa, també són una miqueta, depèn també de cultures. Compte que la cultura gitana consumeix moltíssima flor, tant sigui gent gran com gent jove com fins i tot nens. Gent, per exemple, a Xina, les comunitats xines gasten moltíssim calés en flors. Vam entrar en un concurs públic, i cada vegada que ha sortit el concurs floral de l'Ajuntament, nosaltres hem participat i sempre ens han donat una participació. O sigui, aquí no només som únics, sinó l'Ajuntament agafava, els serveis funeraris de Barcelona agafava 2 o 3 floristes i sempre hem guanyat per tipus de flor i també per calés. La privatització estem intentant esbrinar com ho faran i de quina forma ho faran, perquè segurament això ja no entra en concurs públic i el que faran totes les floristeries o les empreses serà donar propostes i el que més baix, o sigui, més qualitat i més baix preu tingui, aquí participarà. I suposo que es quedaran amb un proveïdor. Les floristeries ara intenten tenir el seu petit lloc amb tanatoris, que és superimportant, i manteniments de jardineria públics, perquè és l'única forma de tirar una miqueta endavant. Per serveis funeraris, el que més es demana són centres de roses. Suposo que també perquè la rosa és una flor molt delicada i elegant. I per fer aquest tipus de detall, la rosa és l'article que més s'utilitza. La idea de l'escut del Barça va sorgir perquè una vegada va haver un enterro que el senyor era un forofo del Barça i ens van fer un escut. Aquest escut va agradar tant que, clar, vam dir, ostres, mira, comencem a fer-lo i comencem a exposar-ho. D'aquesta forma hem venut moltíssims i des que comencen a guanyar partits o copes, encara més. Tots Sants per nosaltres és un 30% de la venda. Ve gent de França fins i tot a comprar-nos a nosaltres la flor per portar-s'ho directament als cementiris d'allà de França.